Per segon any consecutiu, la cooperativa agrícola de Valls s'ha convertit en la fàbrica de les il·lusions, amb la finalitat que els nens i nenes del municipi poguessin gaudir d'aquesta època tan especial. S'ha recorregut a mitjans audiovisuals per oferir un nou espectacle familiar ple de llums, música, colors i molta màgia. Hem transformat un espectacle que era molt de contacte i de molta relació amb els ajudants dels Reis en un espectacle virtual en 3D. Un espectacle en què els nens i nenes ajuden els Reis Mags a obrir la porta de la ciutat, que és la que ajuda a repartir tots els regals i tots els desitjos la nit de Reis, la nit més màgica de cada any pels més petits. L'espectacle s'ha hagut de dur a terme en grups reduïts i cada adult ha pogut acompanyar un màxim de 3 infants. Tot i la falta de tallers infantils i els patges reials, la iniciativa ha tornat a tenir molt bona acollida entre les famílies vallenques. Tal com està la cosa, doncs, al Nadal hem pogut anar fent cosetes amb tota la promoció d'aquí de Valls, que doncs, un dia fas una cosa, un dia vas veure els pastorets, l'altre dia fas això. Aquí també al darrere fan el regne les melodies, vull dir que cada dia una coseta diferent s'agraeix, la veritat. Així doncs, la fàbrica de les il·lusions va pel camí de convertir-se en tot un clàssic nadalenc molt esperat. Mostra d'això és el fet que les entrades per als passis dels pròxims dies es van esgotar en 48 hores.